Des d'Aliança Catalana entenem l'increment de costos, però no entenem les dilacions en l'execució d'ampliacions i remodelacions de les estacions depuradores. Tampoc entenem els entrebancs i les sancions que l'ACA imposa a les administracions municipals i que dificulten el dia a dia dels ciutadans. Una ACA que diu als pagesos que no beurin el bestiar o reguin els camps, mentre a les presons catalanes vostès omplen les piscines perquè els lladres, violadors i assassins puguin refrescar-se. Pel que fa a la modificació del règim sancionador, no hem sabut veure... Senyora Oriols, li demano que tingui cura a l'hora d'expressar valoracions amb els termes que ho acaba de fer. I jo demanaria a la presidència que es respectés la voluntat popular dels catalans i que no interrompés els discursos del conjunt de càrrecs electes, perquè tots tenim dret, perquè així ens han avalat a les urnes, de manifestar les nostres opinions, que són tan legítimes com les seves. Per tant, demanaria també un respecte a l'opinió dels altres. Les opinions, evidentment, totes les opinions són legítimes sempre que respectin uns paràmetres ajustats a la realitat i a la legislació que tenim en aquest àmbit, en l'àmbit penitenciari. Entenc que sempre són legítimes quan s'avenen amb les seves, doncs, no? Això és propi de règims totalitaris. Tothom és lliure d'expressar les seves opinions i així ho han manifestat els ciutadans a les urnes. Per tant, demano respecte pel conjunt d'opinions que hi ha en aquesta cambra. Senyora Oriols, aquesta mesa respectarà totes les opinions, però sap quins són els paràmetres que hem expressat i que afortunadament, democràticament, compartim el conjunt d'aquest Parlament. Pel que fa a la modificació del règim sancionador, no hem sabut veure en cap punt que proposessin el retorn dels menes a les seves famílies, que investiguessin en Shakira El Homrani per la mort de milers d'avis catalans durant la pandèmia, ni que parlessin de condicionar i fiscalitzar l'accés als serveis públics per evitar-ne la degradació i l'empobriment. Votarem en contra d'aquesta modificació perquè volem més atenció i recursos pels catalans i menys efecte crida immigratori. Conjurem-nos per preservar l'estat del benestar i el grau de civilització assolit, no per continuar fent la viu-viu i regalant el país al primer que passa.